Hola, Minecrafters, benvinguts a Captius a Minecraft amb el Xandalu. Hola, què tal? Que és molt bona persona i m'està tirant bolades de Déu. Sí. Bueno, aquí tenim a darrere, ens hem col·locat aquí per una raó senzilla. I és que tenim per poder fer aquesta torre, aquest monument, i per fer-ne un altre de més enllà, també. O sigui que el que començarem avui és fent això, a veure si se'ns expandeix el món i podem, podem obrir més cofres i podem avançar en certes coses, perquè ens falten cosetes que no ens permeten avançar com hauríem d'avançar. Sí, de fet, en podrem fer tres, no?, de torres d'aquestes? En podrem fer... Sí, tres. Bé, bueno, clar, quan es desbloquegi podrem fer també aquesta d'aquí, d'or, i bueno, aquesta d'aquí també, perquè tenim maragdes, no? Maragdes no sé si en tenim prou, però sí. Bueno, clar, perquè són blocs, vale. Però podrem fer el... No, el brown no. El taronja... El púrpura, no? Sí, i... I el cian, no? No, perquè el cian feia falta cactus, no? Sí. Com que no tenim cactus, doncs no ho podem fer. Però bueno, vaig agafar aquí... Vale, tinc ja floreta gloga, molt bé, parlo molt bé, floreta groga i flor vermella, que me'ls he pillat abans per dalt, i l'argila endurida. I anem a fer... A veure, primer de tot. Delegues. El tint... A veure, eren dos, per cada tint tenim... En surten dos, o sigui que faig... Bueno, si no, dos bueno, ja no sé ara què estic fent, però bueno. Vale, fico, agafo dos vermells. Mentre fas això, vaig donant de menjar les vaques. Vale. Bueno, no tardaré gaire, aviso. Vale, aquí tenim quatre de taronja. És un per cada bloc, no? Llavors necessito fer més. Vale, dos més... I vermell, dos més. Vale. Això, per taronja, tenim 8 de taronja. I... I llavors, l'argila endurida... Com era això? Per cada una, quan era? Vale, sí. I aniré cap a baix també, mentre fas això, per veure vale. Si aconsegueixo... Tu tens arc? Tinc arc, sí. I tens fletxes? Bueno, no cal que vagis a baix perquè ja estic. Vas a baix. Bueno, ah, vale. No, estic aquí. Bueno, ja... fes, ara quan s'expandesqui pujo. Vale, però no veurà la gent del teu... Bueno, ui! Després pugem i ho ensenyem. Sempre m'espanta el fet que quan em fico a la mà al bloc fa un pfff a la columna aquesta. Me asusto mucho. Venga. Un, dos i tres. I hòstia. Hòstia, m'he parit. Això no s'ha expandit, no? O sí? No ho sé. Estic al costat d'un cofre que s'obrirà en quan s'expandesqui, però no s'expandesqui. No, em falta un altre. Però bueno. Bueno, tenim aquest. Ara anem al següent. Que el següent... Ah, i ara... us trauré... No, ho puc fer així sense... Vale. No, és que estic ara mirant la wiki i em pensava que si us ficaria els botons de pausa. I no. A veure, el purple. El purple és vermell i lapis. Tenim prou? Sí, no? A veure... Hola. Tenim... Merda. Bueno, vaig a buscar més flors vermelles perquè m'he passat fent taronja, saps? Ja passa, això. Perquè com que no tinc les mides gaire clares del que surt. Bueno, doncs ara aniré a buscar, a crear aquí, rotllo Frankenstein. Per aquí hi ha... Aquí dalt?
Ah, hòstia, en el Jump Point hi ha blocs. Jo no els he deixat, no, els blocs aquests. No, això és el que ens dona un monument a vegades. Com que ens dona el monument? El monument no puc agafar. El monument a vegades no expandeix. Tot el lápis que tenim va sortir d'aquí. Merda. Vale, vale. Vale, vale. No, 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 que, bueno, que a sobre del spawn point hi ha com blocs. Sí, sí, això és el que fa el monument a vegades. Ah, doncs no ho he vist mai, això. Vale, anem a... Vinga, tinc una flor vermella. Vinga. Així neixen les flors, amics. Minecrafters. Has de tirar coses. Vaig a crear més flors grogues. Bueno, groc... No en volem, però... A veure... Flors vermelles, sisplau. Ara no em vols... Ara no em vols donar flors vermelles? Oh, m'ha matat. Ostres, ja comencem. Ja comencem, sí. Oh, una altra flor vermella. En tenim... Ai. En tenim tres. En principi ja n'hi ha. Ja n'hi ha prou. Crec. Però bueno, em fico més per si les mosques. Que no tinc les... És que de veritat, ara ho acabo de fer fa un moment, eh? Però no tinc ni idea. O sigui, la meva memòria és de peix. Ah, mira, ara sí, ara sí. Vale, corre. Abajo. Vinga, suerte. Anem a fer vermell. I el lápis, l'atzuli. Així. Ara vaig a deixar unes quantes coses aquí perquè déu-n'hi-do el que tinc. Què foto? Què tinc un cofre aquí? Què tinc? Per què tinc una poció de resistència ígnia? Va, tinc una poció de resistència ígnia, o sigui, podem anar sobre la lava. Tot no està mort, eh? Bueno... Hi ha un... mamon aquí. Has d'entretenir els teus visionadors. Serà això, ho faig per això. Mentre ja estic aquí. És aquí, és sacrifici. Vale, ja tenim Purple Rain. Purple Rain, Purple Rain. A veure, ara. 4 d'això. I... Ja tenim 8 de Purple. Molt bé. Guardem el purple i el lápis i vaig a ficar... Vale, on estàs? On estàs? Estic a baix a tot. No, tu no. Vale, és aquesta, vale. Vale. Ja, tio. 1, 2, 3. No s'està... Repita i suerte. No s'està expandint res, eh? No, que no, sàpigues. Però això, em sembla que això el que dona és deixar anar blocs a sobre de l'spawn. Ja, però i què? No, i aquests blocs ens deixaran obrir altres coses. Ah, sí? Espera't. Ah, bueno, clar. Ah, vale, que no en tenia. És que no els podia agafar i era perquè tenia l'inventari buit. Ai, si és que la meva comprensió lectora anava a dir, però era d'escoltar, a vegades dona molt que desitjar. Ah, bueno. Uix. Espera, ja no hi són. Perquè a mi m'han donat molt gaire de coses, ara. Ah, vale. I què tens? Pues tinc chalkers. Espera un segon. Vale. Segueixo matant aquest cabró. Puc ajudar-te? On estàs? Estic a baix, estic a baix. Ara. De tot? Sí, a la trampa, diguem. Ah, vale. Vale. Puges, llavors? Encara no. Vale. Pues baixo, no? Millor. Encara no, perquè estic aquí matant en aquests, eh? Bueno, però què vols que faci, si no? No. Home, no. El que vulguis. Sí, bueno, puc... Bueno, vaig... No sé. Jo em vaig matant una mica perquè vaig caient i vaig a tirar neu. Tu. Bueno, vaig ajudar, pues. Clar. Aquí, si no tinc material...
Espera't, on estàs? Ai, no, has de baixar per cap al spawn, per l'spawn. Spawn point, spawn point. On està el spawn point? Sort que... Uf, quin susto, tio, cada vegada salto aquí. Vinga, pa abajo, que aquí fa temps que no hi vaig. I tinc molt poca vida, això sí. Vale, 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 vale. Bueno, m'han donat, a veure. Bloc purpur. Purple, bueno, ja tenim aquest, no? Una closca de shulker, fruita de tornada... Poca cosa. Fruita de tornada? Sí, també m'han donat sorra vermella. Ah, sorra vermella... No sé si ens serveix de molt. Hòstia, em peguen per a través dels blocs. A la trampa. No, no, allà un mes si em matarà. Va, espera, baixo. Si em deixa l'escala aquesta, que a vegades costa de baixar aquesta escala, va, molt, a vegades. Ara. Hola, què tal? Vigila, veus? Si aquí sota hi ha, hi ha un bitxo. On, aquí sota? Venia a mi, venia a mi. Aquí, mira. Un no, mira-te'ls, tu. Espera. Allà 25. Però a baix? No, aquí, aquí on estic jo ara. Ah. En aquest forat d'aquí? Ai, que l'estic carregant. I què fan aquí? Què feu aquí? Em deixeu un forat, no? Ui, merda. Ja, però jo què sé, jo estic a l'altra banda i... que s'han quedat aquí acumulats. Una espalmeta, no? Sí, vaig omplir-lo. Ara. Bueno, o això. Fico una espalmeta aquí per si les mosques. Vale, a veure, vaig agafar or que hi ha, or que hi ha aquí, perquè això és un altre que podem fer. Ui, merda, merda, merda! No, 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 no. Bajo para abajo. A veure, allà hi havia un... esquelet. Que... que m'agradaria matar. Tu tenies arc, l'has dit, no? Ah, sí, és veritat. Però, a veure, on estàs? Tot això ja venia a buscar-me un arc. Ja, però tinc d'arri dues fletxes. Bueno, espera, espera. On està? On està? Un espalmet aquí, també. Ui. Vaig a ficar un altre espalmet aquí. Ui, lo ve, lo... Vinga. Ese zombi... M'havies de donar? Ja, no em donis. Ah, molt bé. Vale. M'he quedat sense espasa. No tinc espasa. M'aniria molt bé una espasa. Sí, sí. A veure... Ah, vale, merda. Molt bé. Acabo de picar un d'això d'or sense... sense ferro. Sí. Bueno, escolta. Vinga, dispara. Fem algo. Això dic jo. A veure. Té l'arc. Jo ara mateix no tinc res per lluitar. I l'arc aquest? Pues agafarà, no? Ja, però no tinc fletxes, tampoc. Té. Tinc una. Te l'he deixat aquí davant, teu. Ah, vale. Bueno, sí. Però tampoc és que no, fem no, molt, home. No, no fem molt. I tinc un pic... O sigui, tinc un pic de diamant que potser seria, hauria sigut millor deixar-lo... Mira, de fet el deixaré aquí, perquè... Ah, no, espera't. Per què he picat abans amb el pic aquest si tenia un de diamant? Ah, mira, espera, tenim més lapis. Vaig a aprofitar.
Ui, tenim bastant, ara. Ai. Bueno, aquí també hauríem de fer allò d'arribar fins al final. Sí, perquè aquí a mi m'han matat perquè estan espawnejant per tot arreu, eh? Ja. Sí, no, aquí dalt... Bueno, aquí... No, per a veure si hi ha algun cofre amagat per aquí. Però bueno, vaig a fer aquí un moment, simplement, i pujo. Perquè clar, jo em pensava que ens... O sigui, clar, el que ens han donat és cosa per fer un dels monuments que ja hem fet. Sí? No, el de Purple? Però em sembla que no podem posar blocs de Purple, no? Així, a pelo. Sí, sí. No han de ser d'argilla, els blocs del monument? Sí, però vull dir, per fer el color, vull dir... Ah, no, però aquests són els blocs aquests de la fi, eh? Els Purple, aquests. Ah, bueno, els... Vale. Els Shulkers, aquests. No, els blocs de les... Com es diu? De les End Cities, saps? Bueno, ara t'ho ara ensenyo. No sé, perquè com que jo les End Cities com que no... Saps? Bueno, però les has vistes, no? Sí, però no, els blocs ara mateix no sé quins són. Vale, estic fent... A baix on estem és tot paret. Al voltant, o sigui que no hi ha cap forat que diguis hi ha un cofre aquí. Vale, estàs mirant? O estàs a dalt, tu? Estic fent la volteta aquí a veure si s'ha obert res més. Vale, jo estic mirant aquí baix. Vale, no. Sembla que no hi ha cap forat per aquí. I... Clar, s'hauria d'anar més enrere. Que puc fer-ho. I em veieu picar, que és superdivertit sempre. Veure picar és una de les coses més divertides que hi ha en el món. És una mica el que hi ha, jugant en aquest joc, per això. Sí, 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 està clar. No, no, però que jo m'he vist a vegades gameplays d'aquests picant. Hi va haver un que va fer la trampa de... Sento coses. La trampa de l'aigua, del monument de l'aigua, dels guardians. Uh-huh. I va fer una estructura que semblava que després com si entrés l'aigua, saps? Així com ha degradat, amb escala tot al voltant. I va buidar-ho tot de sorra a mà. Déu-n'hi-do. Bueno, va buidar-ho tot d'aigua, però amb sorra. Perquè amb les esponges és molt més lent, perquè hi ha poques esponges. I ho va buidar així, sí, sí, a ficar en sorra i anar-la traient. I va fer uns quants directes i eren els que hi havia més gent mirant-los. O sigui que... Perquè el tio anava xerrant i la gràcia és el que diu, més que el que fa. Qui era? L'Àlex de Capó? Sí, sí. Allà responent preguntes i coses. Jo me'n vaig polir tots mentre feia feina, saps? Vull dir, és ideal aquests vídeos per, mentre estàs fent alguna cosa, ficar-te'ls de fons. A veure, jo estic... No sé on estic. Estic pujant. Jo també estic pujant i no veig que cap cofre no. No, no, no. O sigui, tenim el tema xungo. Clar, és que això necessitem paper. Necessitem paper. I no hi ha res que ens... Espera un moment. O sigui, clar, pot ser que hi hagi darrere qualsevol paret i pugui haver alguna... Algun cofre o alguna cosa, saps? Sí, sí. Hi ha molts llocs que s'haurien de foradar. Però bueno, jo crec que... On estàs? Estàs a dalt de tot o estàs al portal?
No, estic al mig, o sigui, ara pujo. Ui, està nevant, que maco. Estic a dalt de tot, ara. No tenim res per aquí, no? No, tenim cofres que es veuen, però no podem arribar-hi. No sé. Jo amb una pala ficaries, netejaria tot això, si tingués una pala algun moment. Però bueno, a veure, què fem? Perquè estem com pollo sin cabeza, com pollo sin cabeza. No, perquè ens pensaven que això s'expandiria, no? I, sí. I no ho ha fet. Hòstia, aquí dalt hi ha un bloc de lapislàtzuli, un bloc. A sobre de spawn. No, no, aquí, en un cofre. No sé qui l'ha ficat. En un cofre nostre, Vale, a veure. Analitzem un altre cop que tenim, a veure si se'ns ha passat una cosa. A veure, això és... A mi no em surt. No em surt quin color és, o sigui, a veure. No em surt quin color és. Com és que tot surt? Has de, ah, sí. Has de no, ja està, ja està. I saltar. Green stain, clay. El lima. És que, clar, tots els que necessiten verd és... Aquests els podria... El de... Or el podríem fer, però no hi arribem. Aquest brown... El brown que hem dit que era? Ara vaig a mirar-ho. El brown és amb el cacau. Vale, sí. O sigui, ens l'han de donar, saps? Yup. Clar, no tenim verd. No tenim verd. No tenim verd. No tenim verd. Em sembla que no ens queda una altra que fotre una picada, Ja. Yeah. Entenc, entenc que fa... A veure, a mi m'agradaria agafar, fer-me una espasa per si les mosques i anem a un lloc i pinguem el mateix, un per una banda i un per l'altra, per no separar-nos tant. Blablabla, què vull? Una espasa. Pals. No veig els pals. Aquí hi ha fusta. Però això també és fusta? No, és terra. Vinga, faig de fer-me pals. I faré torxes i faré... Perquè necessitem molts pals. Faig tots els pals. I agafo ferro. I em faig... Tu necessites espasa? No, tinc espasa. Vale. Faré una espasa i faré torxes. Perquè necessitem torxes. I ara em dius on ets, perquè... Ah, bueno, i un pic de ferro també estaria bé. Aquest mal carrego. Ai, no sé, en tinc un. Però per què està picant amunt de... Vale, això és que sóc tonto. Directament. A veure, tenim pals i feix torxes. 28 torxes, bueno. Un moment. Ai. No! Tira això, vale. Els pals aquí dins. Ja els cofres estan plens, aquests d'aquí. Vale, vaig a ficar... coses que poden ser importants. I... això i això. Vale. Vale. No tinc gens de menjar. Tu tens menjar? Bueno, vaig agafar unes... No, jo tinc 4 o 5 cilindres. Hem de matar... Haurem de fer això de les vaques una mica més gran per poder-les matar una mica. Sí. El que hem vaig agafar cilindres. El que hem d'aconseguir és que n'hi hagi 21. Per? A partir de la 21 es moren soles. Ah? Ah, bueno, clar, perquè sufoquen. Ah, exacte.
i a... Coses bones i dolentes de les actualitzacions. I així és només donar-los de menjar i listo, saps? Vale, doncs, pues, bueno, pues... Jo porto blat, ara. Bueno, doncs baixo. Tinc almenys algunes síndries per menjar alguna. Portes pic? Portes pic? Sí, porto tres pics. I repico. A veure... Hòstia, això és... ja teniu una edat, eh? Això és vintage, eh? Bueno, a veure, escolta. Ja... 35... menys d'una setmana 36, doncs... Ja és un... Ja és un què? On estem? Bueno, on estàs? Ets un picciolo, encara. Bueno. Estic a... Saps on hi ha la canya? Que no arribem, però... No. És baixant més del... del... Sí, tira cap a baix. Per l'escala. I he fet un forat. Vale. Sí, per l'escala. Abans del, entre el portal i la sala de moviments. Sí, sí. Puto soroll fot el portal, coi. Ti, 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 ti. A més de tot, no, no? Aquí. No. Entre la sala de moviments i el fons. I la... Ai. Ah, a dalt. Vale, estic baixant cap avall. Però jo estic al portal, és cap amunt, no? Cap sí, amunt del portal. Sí, veuràs que hi ha una sortida així a un costat. Vale. Bueno, he triat aquí, vale, perquè, perquè sí, perquè no, estàs no. Aquí quan hem dit. Que molt bé, que em sembla perfecte. Hòstia, és... A veure, està darrere de l'escala? Va, darrere no, vull dir... Davant de l'escala? I puc arribar aquí? Més amunt. Ah, m'estàs mirant. Sí. Hosti, quina por, tio. Et veig a dalt, així. Hòstia, com... Vale, com saltes aquí? Vale, no, no. Pots o no? No, no. A veure, sóc una mica patós. Un ajudint. Vale. Vale, havia de fer el shift, que si no... Vale, doncs anem a picar per los laos. Jo pico a l'altra banda. Vale. Vale. Sí, jo estic aquí, eh? Aquí uns forats. Vaig a portar les torxes a una altra mà per anar ficant torxes per aquí, perquè... Perquè està molt oscuro el tema. No sé, se sent de tot, que no sé de... Se sent de tot, sempre. Que no sé d'on ve. Per això... Mira-te'ls, aquí sota estan. Vale, aquí hi ha un forat, que te cagues. Que taparé. Ah, mira, aquí hi ha un... Hola, Mr. Creeper. Mr. Creeper. Ai, tinc skin, espera, que tinc fletxes. Mr. Creeper. Has fotut el camp? Ah, no, mira. Ei, què passa? No, el Creeper. Hi ha un... Què passa? Jo també tinc fletxes, eh? Ja no ets tan valiente, no? On estàs? Tens por, eh? On ets? Venga. Venga, i ese creeper. A mi ja, no em queden fletxes. Venga, creeper de merda. Morite. Vale. I a veure. I llavors ara fico una torxita. Hòstia, aquí. Sí, aquí hi ha un forat interessant. Vull ficar una torxa. Deixa'm ficar una torxa. Per què no em deixes ficar una torxa? Per què? Per què no puc? Per què? Per què no em...
Ara estic, m'estic frustrant ara una mica. Ara, coi. Vale, ara, no, aquí no, aquí no va bé perquè necessito aquí, vale. Bueno, igualment no vull baixar aquí ara mateix. O sigui que ficaré un terra farso. Bueno, com podeu veure, avui és molt entretingut tot. Sí, jo estic una mica perdut ara mateix, eh, Xendeluz? Sí, sí, jo també. Vull dir que em pensava que amb el monument se'ns obriria una miqueta el tema. A veure si necessitarem l'ajuda... Bueno, no podrem tenir-la perquè avui, en principi, la idea seria gravar més d'un. bueno, ja vaig fent parets, diguem-ne. Hòstia, els pics de pedra duren res. Sí, bueno, estic amunt de diamant. Que el pobre... Que no es trenqui del tot, eh? Que el necessitarem per... No, no, no. Ui, Grava. S'ha un forat aquí. S'ha fet un forat de grava que... Ui. Ah, vale. Estàs matant tu, no, penya? Sí, sí, sóc jo, sóc jo. Vale, aquí tenim grava a saco. Joder, que difícil. No tinc pala. Bueno. Però està bé. Aixem de la tarda. Aixem de la tarda. Parlem, xerrem d'algú, no? Si no, això és avorrit. Sí, sí. No, de totes formes ja portem uns 20 i pico minuts, eh? Sí? Vale, vale. Per si volem fer-ho fora de càmera, això, saps? Perquè... Sí, potser estaria bé. Potser estaria bé. Així que jo crec que... Sí, millor deixem aquí ara mateix. On estàs? Estic, on està vostè? Estic aquí darrere. Ara vinc. On estàs tu? Estic aquí darrere. Ui. Bueno, doncs... Haurem de fer una mica de feineta fora de càmera, sembla. Sí, jo crec que si no... Hòstia, a mi em frustra moltíssim no tenir ni armadura. Ai, mira la canya allà, aquesta canyita. Con esa canyita brava ja tindríem coses. Bueno. Quina canya? La canya que hi ha al fons. Allà al fons. Vale, vale, sí. No sabia que volies dir. Bueno, vale, pues venga, despedeixes. Despedeixo. Sí. Bueno, doncs hem fet el que hem pogut. Ens pensàvem que, de fet, teníem previst que amb els monuments se'ns expandiria la cosa o tindríem alguna, no sé, que ens apareixerien, que podríem accedir a alguns cofres, però sembla que no. O sigui, que heu vist una mica com a pollo sin cabeza intentant fer coses. O sigui, intentarem buidar a veure si trobem alguna cosa fora de càmera pels voltants, per no avorrir-vos tant amb això. I bueno, doncs això és tot. Doneu-li un like si us ha agradat. Subscriviu-vos al meu canal i doneu-li un like també al meu canal i al canal de Pardals al Cap. I bé, això és tot. Vinga. Ens veiem aviat. Fins Adéu. Fins ara.